la recerca que es desenvolupa en l'Institut Català de la Salut ens permet pensar que som un dels elements importants, agents que en certa manera contribuiran a que la recerca d'aquest present sigui l'assistència del futur per tota la nostra ciutadania des del punt de vista de la seva atenció i benestar. Tenir aquestes jornades i juntar-te amb altres experts d'altres centres i compartir coneixement crec que és clau i crec que aquests 14 anys han sigut molt, molt bons, no? per veure aquest desenvolupament i aquest apropament entre professionals. Crec que ens queda encara també camí per fer, per integrar tots els instituts de recerca, que siguin tots en el mateix nivell i anar practicant i anar promovent entre tots la recerca comuna. Doncs em sembla una iniciativa molt interessant. Cada vegada més la intel·ligència artificial entra a gairebé tots els estudis i sí que és veritat que encara falten moltes eines perquè sigui una pràctica comuna i trobo que és molt important.